Va passar a 4:45 de la matinada de dimarts al carrer Valls de Salou, en un punt pròxim al carrer Carles Buigas. Va ser aquella hora quan la policia va rebre l'avís que un home es trobava greument ferit. Els agents s'hi van mobilitzar ràpidament juntament amb els serveis d'emergències, que no van poder fer res per salvar-li la vida. La víctima mortal és un jove de 19 anys que va rebre diverses punyalades. L'agressió es podria haver produït prop de la zona de discoteques durant una baralla. Aquesta és una de les hipòtesis, però es desconeixen les circumstàncies exactes de l'assassinat i l'autor del crim. Tot plegat està en mans de la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra i sota secret de sumari. L'Ajuntament de Salou no ha dit res al respecte. En canvi, la patronal de l'oci nocturn sí que ha accedit a fer declaracions per condemnar un crim que situen com un fet aïllat. Ha sido un apuñalamiento de grupos que no tienen nada que ver con el ocio nocturno e incluso nosotros a esta gente no las dejamos entrar, gastamos mucho dinero en la seguridad, tenemos controles de acceso, vigilantes, arcos de detectores de metales, por lo cual no entra ninguna persona con navaja ni nada por el estilo. Des de l'oci nocturn, conscients que episodis com el d'aquest dimarts que estiguin la imatge de Salou, demanen més vigilància policial durant la nit per reforçar la sensació de seguretat.